Bé, gràcies. A mi la meva ponència serà bastant més a saco, diríem, que les altres. Per tant, si en algun moment comenceu a notar un col·lapse, em feu un toc i no sé, jo continuaré amb una altra línia. Però la teca aquí és molt gran. El meu paper aquí serà mirar-nos una mica pel melic i convèncer-vos que el que tenim entre les mans és quelcom de molt valor, de molt valor. I que en tot cas, sense desmereixer cap de les altres festivitats, convèncer-vos que a Igualada es pot penjar moltíssimes medalles, encara que sigui almenys de cara només a la documentació històrica que tenim sobre la festa i sobre les maneres de celebrar-la que hem tingut. És a dir, fer un recorregut pel Diccionari Català Valencià Balear fent recerca sobre la terminologia festiva, està ple de cites d'autoritats que tenen l'Arxiu Municipal d'Igualada, l'Arxiu Municipal d'Igualada. Vull dir, busques cors o cursa, la cursa que es feia per festa major, i et cita un document del segle XVI. Busques drac i et cita els documents de principis del XV. És a dir, que és molt recurrent la documentació, que a més ha tingut la fortuna de ser publicada en dates molt, molt altes. És a dir, no sent segura que ja publica la història d'Igualada l'any 1907-1908, un llibre que va ser considerat per Agustí Duran i Sant Pere com un llibre modèlic en el seu llibre. Bé, la primera part aniré molt de pressa, perquè penso que ara no és rellevant, però l'origen del seguici festiu d'Igualada, sense cap mena dubte, és en el cor. El corpus té un origen en el segle XIII a partir d'unes visions que va tenir una monja a la zona de Lieja i a partir d'aquí l'Església l'institucionalitza com una festa celebrada tota la cristiandat. Si bé s'institueix el 1264 amb una butlla papal, no és fins a 1316 que el papa ordena que l'acceleri tota la cristiandat, és a dir, permanent de la jerarquia. I malgrat que la gent no es posa d'acord, sí que sembla bastant clar que en un parell, tres, quatre anys, tota la cristiandat va passar a celebrar-ho. És a dir, si alguna institució a principis del segle XIV tenia eines de difusió ràpida i contundent a l'Església. Igualada, per tant, què fa? Doncs decideix celebrar el corpus, però no sigui un referent. Si no es va buscar a Barcelona. El corpus potent de la Catalunya medieval, sense cap mena dubte, és Barcelona. I d'allà s'hi radia a València i s'hi radia també a Tarragona. I no és banal, hi ha una explicació molt, molt clara. Primer, Barcelona, capital del Regne d'Aragó, cap i casal de Catalunya. I és on majoritàriament el rei està més temps. Per tant, tota la infraestructura i tota la cultura del fast real, dels fastos reials, s'incorpora a la celebració del pas de l'hòstia consagrada pels carrers. Al mateix temps, Tarragona, seu arquivit per Cabisbal i Primada, no és perquè sí. Tarragona és un diàleg de bisbe, i si bé Catalunya en el seu naixement havia depengut de Narbona, la diòcesi mare de la Catalunya romànica és la diòcesi de Narbona, el bisbe de Vic ja fa un intent d'obtenir el pali metropolità. En aquella època de finals del segle XIX que Catalunya s'intenta independitzar, què passa? Doncs que un cop els àrabs han entrat una vegada i una altra i ja estem farts de ser terra de ningú, Lluís el Piadós i Carlemany no han passat de Barcelona, i tenim una frontera justament a casa nostra, què passa? Doncs que el poder es legitima via emperador i via papa. I què fa el bisbe de Vic el 971? Se'n va a Roma a buscar tres butlles que li concedeixin la dignitat metropolitana. Què fa? Doncs que abans d'arribar a Catalunya passant per Narbona s'assassina. Per tant, Tarragona, fins que el 1091 el papa restaura definitivament el pali metropolità, que també esdevindrà un referent importantíssim per tot el que són els cerimonials d'entrada de nous arquebisbes cada vegada que hi ha un relleu en el tranc. València, idem d'idem. Ningú negarà encara avui dia que els valencians tenen la festa als gens i per tant, doncs, a la que València agafa una gran volada a partir de la primera meitat mitjans del segle XV, el segon corpus potent que se celebra als Països Catalans és a València. I després, per la mateixa regla de tres, segueixen Girona, Vic, Tortosa, Manresa, Igualada, Vilafranca, és a dir, les seus episcopals, o bé les seus que són la segona base d'un bisbat. El bisbat de Vic, per exemple, per entrar en matèria, té unes quantes seus importants, de dalt, de nord a sud. Sant Joan de les Abadesses, Ripoll, Vic, Manresa, Igualada. Aquestes són les seus episcopals. I és aquí on trobarem un corpus potent, i és aquí on si feu un llistat de gegants històrics o d'elements històrics de corpus potents, custòdies riques, d'una celebració amb una certa potència, us sortiran ràpid els números. Si us voleu preguntar si una vila té números d'haver tingut gegants històrics, més clar que mireu això. Quina importància religiosa té en el llarg dels segles XIV, XV, XVI, i les coses surten. Bé. Corpus Igualada del segle XV. Els elements no són gaires. De fet, la documentació no és gaire
És riquíssima i abundantíssima, però no ens dona a vegades tantes dades com voldríem. Malgrat tot, en dona moltíssimes. Es parla sempre dels jocs de corpus. Malauradament, no hi ha mai, no tenim un sol document que ens els llisti. Quins eren aquests jocs de corpus? No? Per què jocs de corpus? Doncs perquè s'intenta doctrinar el poble i lletrar en alfabet en passatges de la història bíblica o de la història cristiana. Però, evidentment, darrere hi ha un rerefons de pura celebració i de pur caràcter lúdic. En això, potser l'Església era tan o més oberta que ara fa 600 anys. Evidentment, oficialment han de tallar les ales quan les coses es desmadren, després en passem un testimoni, però es parla doncs, del castell de l'infern, del castell de paradís, de la Bíblia, dels diables, tot això en anys molt aviat. Penseu que el Corpus de Barcelona sabem que se celebra a principis del 14, però no trobem una infraestructura festiva poderosa fins al primer llistat de comparseria, que és d'uns 80 o 90 elements, l'any 1424. El llibre de solemnitats de Barcelona es fa un llistat exhaustiu i el nombre de comparses i d'elements és exagerat, vàlides, crec que n'hi ha dues o tres. El cas dels diables l'he posat en interrogant perquè si més menciona el castell de paradís, el castell de l'infern no surt mencionat fins molts anys després, 1451, i per tant ens pensem que hi era. Per què? El 1404 sí que tenim la Bíblia. I la Bíblia va associada a l'element infernal. Per tant, especulem que els diables d'Igualada, malgrat que el primer document, després ja parlem, és del 51, creiem que el 1406, quan ja existeix un castell de paradís, i el 1404, quan s'ha cobrat una Bíblia, els diables existien. Els músics els contractava l'Ajuntament i cobraven relativament bé, i inclús els arriba a exigir que resideixin a la vila, perquè si sortia una expedició militar amb veïtà bandolers o veïtà malfactors, doncs havien d'estar disponibles. Hi ha una autèntica passió per la pólvora, després en passaré un parell d'exemples. La música igualment, i comencen ja les notícies a finals del 15 també d'una capella de Sant Antoni, que entenem que era tot un tabernacle que també anava en la processó, el castell de la Magdalena, que suposem que explicava alguna història relacionada amb Maria Magdalena, l'àngel xerubí, que devia ser alguna escena on intervenia un àngel, el tabaler dels Turs, cuidado que som molt enrere, 1492, salvant la comptabilitat del 89, la Turquia, els gegants, en tot cas es parla de 5 parells de guants per l'ús i guants, i ja no sense por diu, 5 parells de guants, són molts guants, però és el que diu el document. Pólvora de bombarda, per quan va passar l'infant, és a dir, que ja tenim una constància a finals del 15 de l'utilització de la pólvora com a element festiu, com a element que marca capitalitat i que marca inici del temps festiu, és a dir, passa una personalitat real, un personatge important, i se'l saluda amb una salva de morters o d'escopetades o d'artilleria. La bombarda o bombarda eren els incipients canons. Les primeres armes de foc de grans dimensions que s'utilitzaven per enderrocar muralles. També es parla de la dansa del vespre i de les corones dels reis, com si s'hagués representat alguna història on hi apareixien aquests elements. Al segle XVI surt ja definitivament el 1629 el drac, no es parla de Bíblia sinó de drac, la meva hipòtesi és que és el mateix element, dels diables i la diablesa, en el que de moment és la menció més antiga coneguda de Catalunya, d'aquest element de la diablesa, només sabem el nom i cognoms del persona que ho va fer, dels turcs, a vegada, dels cavalls cotoners i de la pólvora. Del gegant i la geganta ja a principis del segle XVII, també una menció molt antiga, segueix el tabal, segueix la tronada, etc. etc. Les lluminàries, altra vegada la pólvora tant com per llum, com per espatec sonor. Un ball dels reis d'on descendia Nostra Senyora. I aquí ens anem cada vegada més allunyant del que és el context de Corpus. El Corpus se segueix celebrant, però aquests elements festius van passant a altres llocs. 1687 els bastons, 1660 i 79 la Turquia, que després esdevé patera. Valls de bastons, el vot de poble de Sant Pau de principis del 18, i aquí començarà a entrar molt fort el model de festa major. El famós vot de poble de Sant Faust, que és una anècdota de 1705, en què arriba una relíquia i el poble decideix celebrar la seva festa. I com que no saben de quin Sant Faust és, els 4 o 5 que hi havia, doncs es va fer una insaculació, van posar unes pilotetes en una bossa i va sortir doncs, el 25 d'agost. I aquest va acabar fent fortuna la festa perquè va resultar la ressonància o el dia següent de la celebració porta de Sant Faust. 1733 tenim el Gegants, altra vegada, Vall de Bastons, la Patera, o Vall de Viena, o Vall de Buda, segons la crònica. Després explicarem, si queda temps, què era. 1756, un Vall de Santa Fe. Són tota aquesta col·lecció de valls geogràfics, o de vides de sants que trobem a mansalva per tot el Penedès i per tot el Camp de Tarragona. Els cavallets que a mitjans del segle XVIII, després en parlarem, són ballets per nens.
I durant tot el 18 i 19, qui manté la flama de l'esperit festiu Igualada van ser els gremis, confraries. Problemes que ha tingut la festa Igualada al llarg de la història, almenys per estudiar-ho. Primer, les penúries econòmiques. El 1617 s'acorda que tots els recursos econòmics destinats al Corpus passin a alimentar les arques de la construcció de Santa Maria, l'església actual. El 1666 es va reprendre l'obra, però en canvi el 1664 la Turquia. El 1696 es va acabar l'església i és a partir precisament de 1701 que tornaran a trobar un ball dels clans acompanyat per l'Ipsiquè, que tornaran a trobar uns trasllats del Sant Crist amb elements festius i per tant doncs sembla que evidentment la festa havia celebrat però que torna a aixecar. Un altre problema greu que tenim és el silenci documental. Entre 1630 i 1700 no hi ha documentació d'arxiu municipal. O és molt, molt, molt escassa. Les prohibicions de les armes de Felip V, que el ganivet havia d'estar a la colina i lligat, i un sol ganivet per casa, per tant, balls d'espases, tot elements doncs, on intervenir potser les pistoles, tipus ball de Serra Llonga, etc. Podien tenir certs problemes per desenvolupar-se. Les famoses prohibicions que ja ens explicava l'Albert, Carles III, que prohibitaràs que es gigantes i gigantones, indecències en les processiones, i el famós bisbe de Vic també, que el 1753 prohibeix que l'àliga danci dins de la seu de Manresa conforme s'ha demanat. Un altre element important serà que el pas d'aquests elements festius de Corpus es trasladen a la festa major justament arran d'aquestes prohibicions. Per què? Perquè agrada. I el poble decideix que no fer. El bisbe ens prohibeix de fer-ho a Corpus, doncs ho farem per festa major. I ho farem d'una altra. I també, evidentment, a les festes dels Sant Crist. 1733, un sarau bastant important quan va traslladar-lo a la capella actual, 1890, el tercer centenari de la Sua de Sang, i 1908, el centenari del grup. Bé, ara vull fer una petita pausa, entrant justament en el tema del misteri dels que ha citat el Gat Bombó. És evident que, abans com dèiem l'Àngel, podríem baixar la tremolla del misteri d'Elx, a força d'un carnaval, però caram. Mentre hi hagi els valencians amb les mongetes a l'escola, que tinguin ganes de deixar a base de manigar-la, jo penso que no tenim interès. Evidentment ho proveu. Però fixeu-vos tota la parafernàlia, a veure què és el que se li podria introduir a això. La gent aplaudint, tota la volta de la cúpula oculta durant els dies de la festa per una tela pintada que representa el cel, i la de cel, i baixant, doncs un dels angelets que baixen a buscar l'ànima de la mare. Una figureta perquè és una cosa que no té tan cel i en canvi només, però no sembla la mare de Déu se la van dur cel amb uns àngels, la mare de Déu no puja al cel, sinó que és assumpte, és voluntat de cel. Per tant, el dia 15, que és la solució de la mare de Déu, el dia 15 d'agost, doncs, amb una bona espetacada de trons a cor l'església, les campanes de Vendrà, la gent aplaudint, i tenim la cel i doncs la seva aparició estel·lar de 40 metres de llarg. Amb una manera de cantar, que he tingut la sort de poder veure en directe perquè van venir a fer-lo a Montserrat, una manera de cantar absolutament horrorosa però interessantíssima, que és com podia cantar 300 anys enrere, sense micros i en una església immensa, que és cridant. La guitarra és de veritat, l'arpa diria que no. Per molt que digueu, és absolutament màgic, eh? És absolutament màgic. Suposo que a més d'una ha passat bastanta por, ja, per aquí eh? Estan molt, molt, molt quietets. Però bé, és un moment absolutament impressionant. Clar, això per mi és patrimoni majúscules. I Igualada té patrimoni comparable, potser no en aquesta escala, o no tan personal. Igualada està veïnant-se en un model festiu que participa del veïnatge d'altres poblacions. I en canvi això és un cas molt, molt, molt únic. Però bé, tenim constància de coses en la línia d'això. Que amb l'altre la barra de les primeres. Bé, m'interessa ja passar directament al tema Festa Major. Primeres notícies de la Festa Major, doncs el 1288 es menciona la capella de Sant Bartomeu i el 1306 tenim un testament de Maimon Monfill que consta com a fundador i patró d'aquesta capella. No sabem res més. Hi ha una llegenda sobre la devoció de Sant Bartomeu d'Igualada i la seva relació amb els cuiraters perquè el van martiritzar arrencant-li la pell. Però en tot cas, sí que us voldria llegir, perquè l'he posat no tant perquè el llegiu, sinó perquè pugueu seguir la lectura que em faré. És el pregó de Festa Major, d'una certa extensió més antic conegut. Fixeu-vos que ens anem a 1388. I com a detall curiós, es parla literalment de Festa Major.
El que, de moment, per mi és la menció més antiga de Catalunya d'aquest tema, festa major. Crida de la vigília de Sant Bartomeu, és a dir, llegida públicament en el carrer. Encara es fan serals dins honrats batlles, a instància requesta de dos pelegrins partits de les parts de Tramuntana, volents en el Sant Sepulcre. I com si n'estats en la dita vila de Palada, i havien sabut que qui es faci és celebre festa major del gloriós apòstol Monsenyer Sant Bartomeu, és excessia el temps, si inconvenient en però, en reverència i honor del dit gloriós sant, han proposat en llum coratge de romanir en la dita vila, és a dir, de quedar-se aquí, per honor i solemnitat de la dita festa de Monsenyer Sant Bartomeu, la qual se celebrarà dilluns primer vinent. En reverència i honor de la dita festa, són pres de córrer, és a dir, seran, tindran ganes de córrer i saltar, barra i llança, gitar, és a dir, tirar, amb tots els joves i homes enamorats que a la dita festa venir voldran, i que ells posaran al cap del cos, és a dir, de la cursa, perquè es feia una cursa, això que fan el pic arran del cintre, és l'acte més antic de festa més actual. Sí, sí, és així, és així. Al cap del cos, és a dir, al final de la cursa, un vent venent, i a la saltadora, és a dir, a la saltadora, un algun gin d'aquests de torneig, que devia fer perdre la vida i li devia acabar el fang, eh? Un anell d'or, i qui pus temptat, i diu tempat, però vol dir temprat, és a dir, temperat, és a dir, ardit, serà, haurà les dites joies, sense tot embat i contradicció, és a dir, que no, ningú podrà negar-les. I després l'escatopal llatí, doncs, que va ser feta i publicada, totes aquestes quatre pregons, demanament dels venerables Bernat Granell, lloctinent dels venerable Antoni Granell, Vall de la Vila d'Igualada, etcètera, pel rei, i el del monestir, etcètera, etcètera, per mi, Bernat Vallès, Sanch, i pregoner públic de dita vila. En els llocs acostumats, per tant, hi ha uns llocs acostumats a llegir els pregons, el dia dimecres 19 del mes d'agost, és a dir, 5 dies abans de Sant Bartomeu, de l'any de la Nativitat del Senyor, 1388. Per tant, hem parlat de saltadora, primera notícia del 88, i de la barra, primera notícia del 1327, on precisament per un document accidental d'una noia que va morir, va rebre l'impacte de la barra de ferro i es va morir. I precisament el document és el pare de la noia exculpant l'autor de la mort, dient que ho ha fet, que és conscient, que ho ha fet sense voler. O el joc de bitlles, 1402, 1532, 1619, els daus, 1330, cartes on anys, 1409, 1532, i cansar i ballar des de 1419 amb una gran freqüència. I la pilota també, 1532. Per tant, a la festa major de Sant Bartomeu, el primer que hi havia eren jocs de tipus atlètic, pures diversions. Per què tot aquest element de l'entremès i de l'ensenyament catequètic a través de representacions parateatrals o dels entremesos anava més associat al corpus? Clar que el document parla de danses i no sabem quines, però entenc que era més aviat ball popular. Uns músics a saltocant i la gent dansant. Processó, un tema que ens interessa reivindicar moltíssim aquest any i el següent. La primera menció explícita és de l'any 1484, però evidentment ja sabem que es feien processions per demanar la pluja a Sant Bartomeu l'any 1450. Només us diré doncs, que en aquesta crida, que és molt similar a la que hem fet abans, però encara més extensa, mica en mica van agafant, diem simplement que per les gràcies i favors que es reben de Sant Bartomeu, doncs, per aquesta raó i no sense mèrit, l'han fet patró i capità de la present vila. I per això els honrats consellers de la dita vila han proposat i decidit decorar i envellir i celebrar la seva festa, que serà dimarts primer vinent, 24 del mes d'agost, anant a la seva capella amb devota professor. 1619, que com que doncs, tenim Sant Bartomeu per patró, sempre s'hagi acostumat de temps immemorial a aquesta part, és a dir, aquí, celebrar amb dita festa solemne ofici i sermó a l'Església Parroquial de dita vila i fer una solemne professor per dita vila aportant per a ella la figura de dit gloriós Sant Pedro Nostre. Per tant, 1619 tenim constància que de temps immemorial per ells s'està portant la figura de Sant Bartomeu pels carrers. Ojo, 1619, de temps immemorial. És a dir, si l'Albert Rombó, amb tota la legitimitat presumida que el recorregut de la Passacalla de Berga és del 1725 el mateix, nosaltres des de 1619 ja no recordàvem quants anys feia que feien Sant Bartomeu al carrer. 1810, un testimoni magnífic pel Baró de Maldà, que va a la processó de Corpus, i em diu precisament que no en, a l'últim dinar del Santíssim Sacrament, elevat sigui per sempre, però més no en el millor vehicle de la custòdia, per estar desada, per causa de tota aquella sacrílega i una mana gent, francès. Ni tampoc així la millor creu de plata sobredurada, creu que encara tenim. Ni un Sant Bartomeu apòstol gran de plata, vol dir que també sortia el seu tabernacle per Corpus. I a més, està dient que al moment que entra el Santíssim a Santa Maria, havent fet tercera descàrrega de fusileria a la tropa, al Tugadac, per tant, escopetades. 1810. 1861, programa de festa major. La processó que sortirà pomposa de Los Valls en seguiment
ostentant la rica imatge caçadora reverent. Per tant, processó amb la presència dels valls. Aquest model el tenim doncs establert cap a 1840-1850 amb tota seguretat, però evidentment aquestes prohibicions de finals del 18 i la presència d'aquests valls d'imatgeria que comença a sortir amb les entrades reials, el famós document de 1701 que els bastons fan d'escolta al carruatge de Felip V, que el van esperar a l'extrem del terme d'on venia per la carretera de Cervera, és a dir, per Sant Jaume de les Oliveres, el va esperar amb el vall de bastons, els síndics i consellers, el van esperar i diu el document literalment que el vall de bastons passa davant del carro ballant, els regidors tenen la mitja, literalment, de besar-li la mà. I ell es torna a tancar dins el carro i tira endavant. Però els van dir tots davant del carruatge, en aquesta actitud que a mi m'agrada molt de dir, potser no és certa, però en tot cas, si no n'hi haurem trobat tot, de desinfectar l'espai on ha de passar aquella figura de Sant Cristo Gros, sigui religiosa o sigui política. No oblidem que Felip V, o qualsevol monarca absolut del segle XVII i XVIII, és rei per la gràcia de Déu. Almenys a les monedes, el franco encara li posava. Llavors aquí sí que hi ha un canvi de referents. Les entrades dels arquebisbes de Tarragona en el 16 i el 17 són absolutament apoteòsiques. I el Corpus Barcelonín, no em pregunteu per què, malgrat que continuava sent una manifestació de primer ordre, no esdevé per nosaltres un referent tan gran. No sé si són raons comercials, si són raons demogràfiques, no ho sabem. Però en tot cas el model canvia i s'imposa el model penedesenc des de finals del 18. No oblidem que Sant Fèlix no és patró de Vilafranca fins a finals del 18, abans de Sant Ramon de Penyafort. Sant Fèlix arriba a la relíquia del 1699 i és patró de la comunitat de Preveres, no de la vila de Vilafranca. I aquest model es va imposant doncs, després de la Guerra del Francès i el primer programa que tenim de 1851 el dona per Pati Maní, és a dir, a tots els actes, i ens trobem amb una festa major de model penedès Camp de Tarragona, tots els exiguts. Elements que hi tenim, Víbria o Drac. Les mencions doncs són molt antigues i m'interessa molt doncs, que vegueu, per exemple, aquesta imatge, si la trobo, que és aquell famós grafit que no va mereixer el seu temps, potser totes les atencions, per part de tots, incloc, que és el famós dibuix de la Bíblia que va aparèixer en un manual de l'arxiu, una cosa que qualsevol ciutat que tingui un tracte històric antic es tallarien les venes per tenir. És un grafit que podria inclús pensar de l'esbós per la Bíblia, perquè a Igualada tenim una condició interessantíssima sobre els primers anys del drac. Barcelona, Barret, Martí l'Humà, amb una Bíblia, que era l'element que des de Pere el Cerimoniós s'havia posat en la cimera del rei, que es coneix com la cimera o timbre, perquè surten els segells, i que no és veritat que sigui un element de Jaume I, no és cert, comença a fer servir per als cerimonius, precisament per compensar aquest tap de bassa, per tenir molta mala llet. I aquest dels cerimonius, just en data i hora, després de la conquesta del Rosselló l'any 1342, comença a incorporar aquest element. I comença a repetir-se infinitat de vegades. El trobem precisament a la Porta Reial de Poblet, a les Torres de Serrans de València, cap a 1390. El trobem en una sèrie d'elements arquitectònics, a la Porta de la Casa del Cimet de Barcelona. I un document notífic és, per exemple, el permís de Martí l'Humà de l'any 1407, perquè el que fa de rei presencial a la festa de la conquesta de Mallorca, pugui portar això al cap. Perquè com que és un símbol reial, el rei ha donat el permís. Perquè el que fa de rei físicament, perquè el rei és a Barcelona o és a Perpinyà, doncs pugui portar l'estandard dels quatre barres i la cimera en el seu cap. Cimera que procedent de l'Almudaina es conserva la Real Armeria de Madrid. Bé, aquest dibuix és espectacular. I sabem doncs, que aquest Martí l'Humà del qui us parlava, que és rebut a Barcelona amb tots els honors, amb tres figures, una àliga, bé, com a rei de Sicília, una àliga curta, una lleoparda, que era la seva divisa personal, allò que si portava la bata, la brusa per rebre visites, doncs anava brodadeta plena de lleopardes, és a dir, el lleó. I una Bíblia, la Bíblia que portava el rei d'Aragó en el seu capacet. I aquesta Bíblia, que té data i hora també, és l'any 1397, que deu ser algo realment o. I el 1399 es demana la coronació de Saragossa, de Martí l'Humà, precisament. I el Corpus de Barcelona agrada tant, que és o, que ens fa tan bé per explicar el mal i l'infern, que es demana que es porti des de Saragossa i, sisplau, que necessitem per Corpus. I què passa a Igualada? Doncs que el 1402 hi ha un apotecari que cobra per fer o per reparar els jocs de Corpus. I sabem que treballa el 1402 amb els jocs de Corpus. I el 1404 cobra per la Bíblia que hi ha fet
pels Jocs de Corpus. Cobra, per tant, la feta. I el 1411 tenim que se li paga molts anys després el tal Pere Martí 11 sous per haver deixat el cavall per anar a Barcelona a veure la Bíblia de dita ciutat. És a dir, qui no es conformes perquè no vol, perquè no conec cap població que tingui aquests detalls. Per tant, el model és sens dubte Barcelona. Allò és o es va a Barcelona, es paguen 11 sous perquè algú deixi un cavall i aquell agafa el portante i se'n va a Barcelona a veure la Bíblia. I això, per mi, és l'esbós de la Bíblia de 1404. Gràcies. Bé, no vull guardar cap canvi, no s'ho vull tancar, espero que ho sigui. No vull guardar res. Més coses, els diables. Entrem en un altre de les nostres matalletes, eh? Un dels vells de diables documentats més antics de Catalunya. Això és d'apreciar un mèrit, evidentment no ha de ser l'únic mèrit. No ens, com deia molt bé l'Àngel, podem tenir uns documents d'arxiu magnífics i que siguin un moble magnífic, però es tracta de treure-los al carrer. Explicaré un momentet, molt breument, què és el vell de diables Igualada. Doncs allunyar-se del model reusenc, que és el model de la tela aplicada i cosida damunt de la brusa i de la dels pantalons, de la tela rasa, llisa, com molt pintada, i sobretot d'un ball de diables que a l'edat mitjana era alt, molt semblant al que heu vist a la Patum, als plens, però que en tot cas, a partir de la Guerra dels Franceses, materialitza en un grup, amb uns rols militaritzats, molt jerarquitzats, molt ben definits, però agradant coses. És a dir, l'aspecte d'un diable Igualada del segle XV o XVI podia ser com el de Patum. Sí, però cuidar-ho, perquè aquí tenim una altra cosa que no tenim només a Catalunya. Per ser, com sempre, Igualada, doncs, tenim un arxiu que no ens el mereixem. I tenim un document de 1545-47. Diables, turcs i cavalls, nom i cognoms. Llobet, Mateu, Bau, Coll, Diabots, Jaume Ferrer, Pau Espient, noms i cognoms, tu. Esclar, això és anecdòtic, sí, però quantes persones hi ha cap comparsa? Sabem quants membres tenen una comparsa. Sabem que els plens de Patum eren 4 fins a la coronació de l'any 16, de 1916 de la Mària Lateral. 4, no 130, 4. Aquí tenim un llistat de diablots, que ja sembla 8 o 10. Cuidado, eh? I a més tenim els turcs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 turcs. I curiosament 10 cavalls. Segurament els cavallets d'Igualada en el segle XVI anaven fent ball de turcs i cavallets, que no és sinó en definició de tots els antics el que era la Patum. Si us llegiu una definició de Patum del segle XVIII i XIX, diran, sí, és una costumbre que tenen els habitants d'este lugar, el típic informador borbònic que fa un informe sobre els costums i sobre les naturalitats de la gent, recursos naturals, el típic informe militar que demana des de Madrid. Sí, tenen costumbre de fer Patum Patera, que és un ball de cavallitos i moros que ja tenen a pla. La Patum per ells és això, les guites són un pur accessori, unes carcasses que tiren foc pel cap. No són un element essencial de la Patum, estructuralment parlant. Postos i cavallets, sí. I si busca ja des del XIX uns orígens sobre un mite sobre els orígens de Berga, una batalla amb els moros, tal, que els cavalls eren en realitat cabretes i que les cabretes van espantar els moros, etc. Hi ha tota una mitologia espectacular sobre els turcs i cavallets. En tot cas, segurament en el Corpus de Barcelona surt el Martiri de Sant Sebastià i el Gran Turc. I només possible és que hi hagi un Sant Sebastià que també tenim documentat, perquè aquí tenim Sant Miquel i Sant Jordi, que ho feia Francesc Sala, la mateixa. Un Sant Sebastià, aquí un mus maco. Un drac, que es diu Joan Morcos, em penso, a Torres, el que fa el drac, el que fa d'Àngel Xerubí, el que fa d'emperador Sant Sebastià, més tan impossible tenir el Gran Turc, o que el condemna a mort. Per tant, ens trobem, que es diu que es va massa, per tant, ens trobem que tenim unes representacions teatrals que estan explicant vides de sants. I aquest model medieval es perpetua fins al 17, o fins al 18, en què això va de baixa, per les prohibicions, per la manca de quartos, etc, etc, i ressorgeix en el 19 una gran força amb un model canviat, que és el de Ver, que és el del Gran Paradès, del Gran Paradès i Camp de Tarragona. Però cuideu-ho, a més amb el detallet de Gavarró Diabesa, és a dir, la Diablesa, 1545. Tarragona fardava de ser la primera menció, 1617, em penso. Evidentment, ja dic, no ha de ser la nostra única medalla, perquè no ens serveix de res fardada, també la Diablesa, 60 anys més antiga que una altra, si després no la tenim. Però dic que no la tinguem. Però en tot cas, bé, a mi em toca, diguéssim, engrescar-vos i animar-vos. Estar orgullosos del que tenim. Això intentaré que pugui-ho amb un altre color.
programa. A veure si funciona, sí. Gegants. Una fotografia que no tothom haurà vist. Això són els gegants d'Igualada l'any 68. Amb la pajarera, que no seria mai la pajarera, sinó les carnisseries. I amb els gegants amb els vestits de l'any 83. Podeu veure que fan una petxoca diferent de la d'avui, eh? Ojo, seran de mollo, però són guapos, eh? Fins i tot els dels barris, eh? Jo és que soc un nostàlgic, perdoneu. Bé, ja és mal de dir. I us vull ensenyar, per exemple, un exemple del que són per mi uns gegants, el model al qual hem de començar a tendir. Evidentment, és un tastet això, eh? No hauríem de discutir moltíssim, no hem de copiar res, però m'agradaria que ho haguéssiu això. Els gegants de Sol són entrant a presenciar les entrades de les autoritats del Pantà. Proves oblidades, entesos com un element patrimonial, ai, com que se li podeixi canviar el nom de la gent. Ai, com que se li podeixi. Les autoritats seran oficines. Ai, com que se li podeixi ser un ai. Les autoritats no cal dir. Bé, un element més que interessant. Cavallets, us en podria ensenyar uns quants, també n'he portat un fotimer, però bé, en tot cas, a Igualada sí que hem de dir que tenim uns cavallets més que dignes. Us podria ensenyar perquè els veguéssim els de Sant Feliu de Pallerols, que també podrien ser perfectament un referent a l'hora de portar uns cavallets aquí a Igualada, perquè l'única fotografia que en tenim no és, no ens sembla representatives en un moment de gran decadència, són fetes de molt, és una fotografia que és de molta distància, van amb una barretina, és a dir, una cosa ja que es veu clarament devaluada. Els cavallets excepcionals. I cuidado, que ningú s'atreveixi a dir que els cavallets són allò, ai, quina vergonya, quina cosa tan poc interessant, no? Li puguem fer de diable, quines ganes de fer de cavallet. Mireu els cavallets de Reus. Hi ha autèntiques hòsties per fer de cavallet. Això és un bon. Això és un bon. Que dic Reus? Per fer de capità hi ha autèntiques hòsties, eh? I després es retraten tots, el capità, diguéssim, que no serveix el mambo... Però bé, amb una cosa molt interessant, no res del Vall de Sant Ferriol i l'obertura de tres suïts de Carles Maria Bombera, un alemany de principis de segle XIX. Ojo, això és el Vall de Sant Ferriol. Això és l'obertura de tres suïts. Bueno, és que Solsona està literalment copiat. Però a mi, hi ha un increïblement perillós. És a dir, que hi ha molta, com deia l'Àngel, és que li prenc la paraula, eh? Es poden fer coses molt efectives sense trair la història, eh? La patera, aquí sí, no en tenim cap fotografia. Tenim una cosa molt maca per això, si aconsegueixo trobar-la. Aquest és, per mi, el model d'Igualada, l'Esperca. Un gravaret en un programa de festa major. La patera, un gravat al lateral. Crec que és bastant fiable, eh? Malgrat que tenim el ball per allà, hi ha uns 30-35 personatges. Per tant, això és una idealització. Però bueno, crec que és una bona orientació, eh? M'ha de fer una recuperació. El tabal de Berga, i l'única cosa que de moment té la patent i clar, que és el tabal. Ja està. Està fet, que va venir el tabal. Un altre element interessant del tabal, perquè el tabal ja l'hem començat a treure i per tant crec important fer un aclariment. El tabal és un element que està documentat. Hi ha més 1492-1489 el tabal dels turcs. Però a més, el 1616 tenim un tabal gran, bo, en una capella d'Igualada, guardat. Per tant, un tabal d'una confraria, o que simplement el guardaven allà. 1801, un dels grans d'Igualada cobren, amb un dels pagaments ja més per l'Ubombo, per l'auxili Paradell, el que portava la vara, per la passacalla. Programa de 1852, el tambor de la patera llamarán todas las puertas, despertando de entusiasmo que aquel monótono, pero vibrante toque, suele suscitar a los igualadenses. Igualadenses. Tabal de la patera, és exactament el mateix. Detall sobre el tambor de la patera i sobre la seva relació amb la festa dels innocents, la història de Jaume Gomis de 1852. Algunos días antes recorre la población un tambor grotescamente vestido, tocando de continuo el baile predilecto de la monótona patera. És a dir, que hi ha aquest esperit de tabal que crida, que convoca. Què fa el tabal el dia de l'ascensió corrent per la patera? Anuncia que hi ha una patera.
I el dia 24 els actors dels balls compareixen a les 10 del matí a la plaça de la Creu per anar a l'ofici, cridats pel tabal de la patera, després de quedar-se separat de bon matí i haver fet les matinades. Per tant, el tabal sabem pel programa de 1861 que convoca els comparses. És a dir, que té una tasca no poc important. Més, bueno, vaig per les 7 i tinc menys de 10 minuts, o sigui que els bastons quasi que me'ls salto, però us vull ensenyar una cosa. Crec que val la pena que la veguem. Tothom ha vist aquesta foto, oi? I aquesta. El que no tothom ha vist és això, que és la bandera històrica que hi ha al museu. I que no vam copiar, primera perquè quan la vam fer no la teníem, i segona perquè tantes fotos, tantes banderes, més cal tirar enrere, oi? Una altra bandera, segurament la que surt, la que tenim al museu és més antiga. Pel seny, el seu barretet, Solsona, això, Masquefa, això m'ho salto ja directament, però sí, Cardona, i segur que semblen capellans, és un magnífic color. Una foto del mestre Vallverdú, sentit ben cedida, la mare de Déu, el tòtem, i el ball de bastons davant. Fantàstica, Mollà, i una fotografia dels d'Igualada. Ara sí que sé que són els d'Igualada. I ho sé perquè també teníem aquesta. Aquesta fotografia és d'un particular d'Igualada, els barrets que tothom cuidant-los. Aquesta fotografia de fet és un particular d'Igualada i per la vestimenta del públic, que la foto és més gran, vam deduir que era de cap l'any 15. No solament això, sinó que vam dir això és el dia 24, amb el Marcelí ens la vam mirar, això és el dia 24, al migdia, a ple sol, però segur. Doncs sí. Doncs sí, perquè una nova fotografia inèdita que no fa ni una setmana que ha sortit, procedent del mateix fons, ens ensenya això. Si és que ho trobo. Jo diria que és aquesta. No. Ho trobaré, prometo. Bé, aquesta vagi pels que deien que els circulets d'Igualada no havien aixecat mai ningú. I aquesta. Mireu-vos quina meravella. Aquí tenim els mateixos bastoners i els circulets que encara porten les faldilletes ratllades en diagonal que ja havien vist en fotografies de l'Arxiu Municipal i per tant eren inequívocament igualadins. Però a més, fixeu-vos que aquí tenim les columnes porxades de la plaça de l'Ajuntament. Per tant, s'ha acabat el dubte. Fotografia que ve d'una casa particular d'Igualada i la corba que fan a dalt de tot, la corba que fan les columnes de la plaça de l'Ajuntament a l'altura de l'estanc i de la carnisseria Ibáñez. Si no són bastoners d'Igualada, en tot cas són bastoners ballant a Igualada. A mi em val. A més, l'any 15, que no tenim pas constància que vinguessin de fora, encara. Malgrat que ja n'havien vingut de fora, els programes no anuncien que siguin de fora, mentre que a partir dels anys 20, si venen de fora, ho diuen sempre. Circulets. Bé, he passat algunes imatges, però d'això sí que en podem parlar amb més calma aquesta tarda, tot veient les mostres. Pastorets. En parlarem una mica a la tarda, o sigui que reservo també aquest punt, però avanço ja que els pastorets són un element de bastollar, una dansa bastant complexa i bastant interessant també, que fa l'element de l'alçament. Buxiganga, això sí que és interessantíssim. La buxiganga Igualada té uns textos particulars, però quina fotografia més brutal, eh? Vull dir, tothom els de Vilafranca quan la van veure m'ha dit, no, quines fotos, tio. Bé, un calvari en tota regla, amb la Mare de Déu, amb el Crist mort a la falda, els seus mitjonets ratllats i, evidentment, l'element que distingeix la buxiganga d'Igualada. La faldilleta, el fet d'anar a uniformats i el fet d'haver preservat l'element d'un ball de valencians quan a tot Catalunya els balls valencians s'havien anat a l'aigua. És a dir, a Valls hi ha uns canvis sociopolítics i econòmics brutals, prospera el model de Pallavella, que els tallers són feixats, les classes obreres. I les classes obreres comencen a fer estells de 7, de 8, de 9 pisos i de 10. Segurament de 10, no se sap segur, però de 9 segur. I quan sabem que el 1859 Igualada viene la mejor comparsa de los nois de Valls a ejecutar los divertidos pasos del baile de valencianos, estic quasi segur que van fer estells de 8 o probablement de 9. Però en canvi Igualada, el que és un ball valencià, se segueix mantenint amb l'esprit barroc, és a dir, faldilleta, torreta que no passa de 6 pisos, i calçats, que aquesta és una altra particularitat d'Igualada, anar calçat, i sobretot també el fet de, en diferència d'altres moixigangues, que a partir de principis del 19 comencen a fer passos de la passió, Igualada conserva la torreta i el castell. És l'única moixiganga de Catalunya, juntament amb el ball de la Torre de Lleida, que jo sàpiga, que fa construccions aèries de més de 2 o 3 pisos. Per tant, sí. Si tirem endavant la moixiganga, evidentment no pot faltar la faldilleta, no pot faltar les calzilles, aquesta mena de mitjons ratllats o de colors. Crec que aquest és el model potser que ells veuen més i que és el més interessant per entendre.
no pot faltar el mocador, o sigui el cap, perquè potser doncs, hi ha algú que s'ha de sentar sobre d'un altre, jo crec que tu ho has sentat en un cap. Jo crec que el mocador no és altra cosa que això. Per protegir-te del suador, en el moment que algú s'ha de sentar sobre o t'ha de passar per sobre, i evidentment el fet de la construcció castellera. Tret distintiu de moció que diu i la brossa que toca castells en tot arreu. Una altra fotografia espectacular. La torre que crec que s'arribava a portar caminant cap al balcó, no només l'última, no només l'esperant, que és la dimensió prou igual, sinó la torre i fins i tot, la torre ho tinc per escrit, però aquest 3, crec que és un 3, 3 de 5 o 3 de 6, ara sí, però escolta, cuidado, cuidado, estan portant el castell al balcó i ja n'hi falta. En podeu veure un, no sé si es veu aquí, o en tot cas és una foto que no hi porta, no, és una foto que no hi porta, però aquí hi ha un a la barana, i tinc alguna fotografia més que hi ha un dalt a la barana, completament al buit, anant pescant gent. És una cosa bastant interessant. El que sembla que no s'utilitzava és el cotxer. És a dir, no es pot considerar pròpiament un pom de dalt. Però, i que evidentment el nen acabava sempre la figura lectiva. Per acabar, m'agradaria entrar un moment en el tema de la tornada i de la imatge, perquè són els dos temps, m'he saltat algunes coses, el temps que hi posa, però sí que m'agradaria parlar un moment de la tornada, perquè és un projecte que tenim imminent i a més ens hauríem de fallar a fer o perdrem el tren de la legalitat. Que és l'element dels morters o mascles que es posen a terra, això a Solsona. Veieu com la normativa demana una distància de 25 metres, però si a l'Ajuntament realment li interessa el patrimoni de la ciutat, ens ho podem salvar, aquesta. No cal que siguin un metro i mig, perquè Solsona estan bastant grillats amb això, i tenen un problema, però podrien ser com a reus perfectament un radi d'uns 4-5 metres sense cap mena de problema, perquè un mascle en detonar, encara que detonés tombat, la seva expansiva no sobrepassa els 5-6 metres, amb un perill evident. Aquí tenim un mascle de Solsona parat, i la tornada com avança tan tranquil·la com el regador de pólvora, que és la manera tradicional que tenim a Catalunya d'esperar una tornada, el regador de pólvora directament a terra i els trons disposats amb la metxa alternativament o tots en un sentit, com vosaltres vulgueu, i de tant en tant l'element del mascle alternat. Aquí els veiem com han de tornar. Tinc un petit vídeo de Reus, un petit vídeo de Solsona que sí que m'agradaria ensenyar-vos perquè comencem a entendre una mica en què ens volem rellogar. Els trabucaires estan molt desordenats, jo també. Sí, penso que és una cosa que no s'ha d'anar molt bé. Per la qual cosa, juntament amb els segants, és un dels elements més característics de la festa major. Antigament se'n tirava durant tot l'any, en diversos indrets de la ciutat i en tot... Això té una funció molt clara, tireu els plaços com van, té una funció molt clara de delimitació temporal de l'espai festiu. Quan ha patat la tornada, ja és festa. I a més els morters juguen un paper, juntament amb les campanes, que jo trobo decisiu, exerceixen de capitalitat. És a dir, és innegable que a Reus, totes les poblacions de la zona del Baix Camp, al voltant de Reus, saben que Sant Pere està entrant al parroquial, al prioral, o saben que la Mare del Claustre està a punt de sortir de la catedral perquè senten una salva de por. És a dir, si vius a Olius, a 3 quilòmetres de Solsona, saps que està passant això. I per tant, en aquest moment hi ha uns elements que transcendeixen acústicament al carrer que delimiten i concedeixen aquest espai de capitalitat. Hi ha molts pobles del Baix Camp que és el que hi ha de tronar. Sí, Montbrió, les Borges de Camp. Sí. I a Igualada he de dir que si Reus parlen del 1672 els seus mascles, doncs a Igualada el 1601 ja es paren i desparen mascles. I el 1617, en la primera veda de Santa Maria, es paren i desparen mascles. I es culparan més. O sigui, que tornem a tornar a Reus. Ho sento, Marta. Tinc el Salvador Palomar molt enllepolit amb els documents dels mascles. Molt. Dels mascles de tronats. I per acabar, sí que vull passar un moment, dos vídeos. El primer és l'entrada de Sant Fèlix, per qui no l'hagi vist mai. Sí, seré breu perquè no hi ha més. Quan posaré el Tarragona. El de Tarragona i Pulido, després un monòleg. Com podeu veure, Tarragona està fent de pitar. Això és una salta de l'Ajuntament.
constància, en tenim constància a Igualada, el pas del regidor, de l'arribada dels regidors a la plaça de Creu Antiga, l'Ajuntament de finals del 19, tenim constància d'aquest polici col·lectiu. I sens dubte que si nosaltres recuperem la figura del Sant Patró i la fem entrar a Santa Maria o la fem entrar a la plaça de l'Ajuntament dins d'aquests paràmetres de barullo col·lectiu, no ens estarem equivocant. I per acabar, voldria que el meu amic Ramon Felipó de Berga tanqués per mi la ponència. I m'agrada molt com acaba, és molt important per mi com acaba aquesta disquisició d'un minut. És de casa, la Patrícia representa la tradició familiar, la tradició de la vida. Sí, podem pots pujar-me, Màrius, és important. Jo ja em retiro. Ja podeu anar agafant els barcos que ens faran fora, però sí que m'agradaria que sentíssim això. El passat d'un poble que coneix el seu passat o la vida serà un futur que vindrà. Per tant, el futur no ho podem. No ho podem construir, però no ho podem garantir. Però en tot cas el podem intentar construir i intentar que...